la Rosa Garcia, amb la qual parlarem i abordarem aquesta qüestió que tots plegats ens inquieta molt, que és aquest món dels tòxics que ens envolten. Ja us explicàvem en començar que diferents estudis científics estan dient, ens estan alertant que en la nostra vida quotidiana estem envoltats de tòxics, des de que ens llevem fins que ens en anem a dormir. I la Rosa Garcia és la directora general de ReZero i tenia moltes ganes de que ens pugui explicar exactament a què ens estem referint quan parlem d'aquests tòxics. Ara mateix aquí a la taula tenim molts objectes, molts elements. No sé si detectes alguna toxicitat en alguna de les nostres pertinences. Estem envoltats, de fet ens els posem cada dia. La roba de vestir, per exemple, sabem que té components que són nocius per la salut. El mobiliari, els plàstics que tenim. Mira, si et sembla, tenim a la Míriam Riau, que també ella tindrà oportunitat d'enumerar una miqueta qui és qui en aquest món dels tòxics, de tots aquests productes que a vegades ens posem a la pell o els ingerim, o que ens envolten, o que els inhalem. Míriam, a veure, ordenem una mica tot plegat i després en continuem parlant aquí amb la Rosa. Doncs és que hi ha multitud d'estudis que demostren que estem sotmesos constantment en aquests tòxics. De fet, si ens posem al cas dels productes que consumim quan anem a fer la compra, ens trobem amb el següent. El 36% dels productes que consumim tenen restes de plaguicides, aliments que després entren a dins del nostre cos. Però, a banda d'això, com deies, Helena, a partir de les cremes que fem servir o fins i tot els nens que juguen en aquests parcs que ara són una mica més tous al terra, que tenen terra de plàstic, doncs estem avesats també a través de la pell, no només de l'alimentació, a 14.000 substàncies tòxiques. D'aquestes 14.000 substàncies, a dins de nosaltres, a dins de la nostra sang, que ja ho podem veure en els nostres cabells, a la nostra orina, hi ha 3.600 tòxics. Us vaig ensenyar una mica alguns d'aquests elements que trobem en el nostre dia a dia que poden tenir aquestes substàncies. Les carmanyoles de plàstic tenen bisfenol A normalment. Les canonades per on passa l'aigua. Tot d'objectes que fem servir molts cops a la cuina, que estan fets de plàstic normalment. Aquestes ampolles d'on bevem, fins i tot les begudes energètiques també tenen alguns d'aquests tòxics. Veiem aquí un teclat d'ordinador, és a dir, coses que fem servir diàriament com això. El telèfon mòbil, per exemple, productes de neteja, només aquest plàstic ja té tòxics amb els que nosaltres estem en contacte. Posem una mica de noms en aquests tòxics, els tenim aquí. El bisfenol, el que coneixem com BPA, el bisfenol A seria aquest cas, però hi ha molts tipus de bisfenol. Està el bisfenol F, per exemple, també estaríem parlant de tòxics igualment. Els ftalats, el bisfenol és, per exemple, el que trobaríem, per exemple, en aquestes carmanyoles. Els ftalats els trobaríem poder una mica més en aquestes cremes que fem servir, i els perfluorats serien el que trobem als aliments, en els plaguicides. Per exemple, quin tipus de malalties ens poden arribar a produir aquests tòxics? Doncs són uns disruptors endocrins, aquests tòxics. Això què vol dir? Que afecten directament a les nostres hormones. I aquesta afectació poden arribar a produir malalties com aquestes: diabetis, obesitat, infertilitat i fins i tot alguns tipus de càncer. Hem d'estar molt alerta amb com ens relacionem amb aquests productes, amb aquests tòxics, i estic segura, Helena, que la millor persona per donar-nos consells de com relacionar-nos-hi és la Rosa. Rosa, som tot orelles, perquè realment ja hem quedat prou alertats en totes aquestes xifres i tots aquests productes que ens envolten, que ara estava enumerant la Míriam. Vosaltres us heu reunit amb la presidenta del Congrés, heu fet arribar també les vostres propostes, fins i tot a la ministra de Sanitat. Què li vau plantejar i què us van dir? Nosaltres vam presentar la Declaració per un futur sense tòxics, que està promoguda per l'equip de ReZero, i el que els hi vam plantejar són tres conceptes: evidències, urgència i pas a l'acció. Això és el que els hi vam anar a demanar. Evidències, anem a les evidències. Aquesta declaració està signada per més de 100 representants del món de la ciència i la medicina de tot l'estat espanyol, amb molta participació a nivell de Catalunya. Els científics porten dècades estudiant, analitzant. Amb tots els estudis que tenim, podríem embolicar la Sagrada Família i el Bernabéu, si volguéssim. El problema és que tenim evidències, però no es regula. No passem realment a prohibir l'ús de determinades substàncies que sabem que són nocives per a la nostra salut, no les prohibim, o bé la poca normativa que hi ha
no se fa seguiment. I això és el que els vam anar a demanar als representants polítics. Però i per què, si és tan nociu per la salut, no es prohibeix? És a quina conclusió arribes tu? Perquè hi ha passotisme? Perquè no hi ha eines suficients a nivell legal per fer front a aquestes prohibicions? Perquè s'enfronten a una indústria i a tot un seguit de marques que són massa potents com per enfrontar-s'hi? És a dir, per què passa? És a dir, per què els ciutadans, quan anem a comprar al supermercat, per exemple, o als mercats, hem de ser responsables de tots aquests tòxics que nosaltres donem per fet, que hi ha uns governs que entenc que en el moment en què ja posen al mercat determinats productes ja ens protegeixen, perquè allò són productes saludables per nosaltres i per tant els podem adquirir sense cap problema. O quan bevem aigua de l'aixeta, després parlem de les canonades. Per mi és el més alarmant. És que no, perquè això no pot controlar el consumidor. No, evidentment. És que no ho ha de controlar el consumidor. No ho ha de controlar el consumidor. Has donat moltes claus, Helena? Hi ha un tema importantíssim que estem parlant de la gran indústria petroquímica, estem parlant de compostos químics, la gran indústria del petroli, i això és un gran lobby. Després estem parlant d'una falta de coneixement, no per evidències, perquè ja dic, n'hi ha un munt, sinó perquè volgudament és un tema que es vol, que es percebeixi com un tema complex, feixuc. Quan tu vas als polítics i els dius heu prohibit el bisfenol A, però senyors, senyores, la indústria ja ha fabricat el bisfenol S, l'F, el H, i sabem que són cosins germans. Ha fet una tercera. Serveix, és el que diem substitució lamentable. De què serveix que vostè prohibeixi, hagi trigat 30 anys en prohibir el bisfenol A? On estan els cosins germans del bisfenol A? En quins productes? Amb els mateixos productes. En quins, per exemple? Doncs ho deies, amb les llaunes, amb els envasos d'aigua, amb determinats productes. O sigui, la llauna tonyina de l'entrepà, allà. Allà els tenim. Les ampolles aquestes d'aigua que tenim a casa per no consumir-ne moltes quantitats d'envasos. Aquestes també les contenen. Aquestes que tenen a les empreses, aquestes aigües que pretes i surt aigua. Però són de plàstic, no? Sí, són de plàstic, això també és tòxic. Això el bisfenol A, i posem l'alarma amb el bisfenol A, però és que hi ha milers de substàncies. Els aftalats, recordes fa temps que vam fer una analítica d'orina amb jugadores del Barça, amb el Miquel Barceló, amb la Carme Ruscalleda, i vam detectar 21 substàncies a la nostra orina. Eren aftalats i bisfenols. Vam aconseguir que l'Estat espanyol aprovés la llei de residus i sòls contaminats i prohibia l'ús d'aftalats i bisfenol A en els envasos. 2 anys després no hi ha cap tipus de regulació, cap seguiment, cap sanció. Per tant, tenim una llei, però tampoc s'està complint. Per tant, la salut de les persones tampoc s'està protegint. I tu deies, els consumidors hem de tenir la responsabilitat. I ens hem d'informar contínuament exactament de què comprem, com comprem, de mirar les etiquetes, quins són aquests productes. No som tècnics, ni som químics, ni sabem, ni tenim coneixement sobre tot. A més, el producte no et diu... Sí, el producte et diu aquesta tonyina està feta amb això i amb això i amb això, però no et diuen que està fet la llauna que conté la tonyina. És a dir, l'etiqueta no et parla del component de la llauna. No hi ha una obligació de que els productors posin realment tots els productes. Quan tu vas a parlar amb els responsables polítics d'aquí, de Catalunya, de l'Estat, de Brussel·les, diuen no, si és que hi ha unes regulacions, ja tenim unes normatives. Però ho deia la teva companya, estem parlant de milers i milers de substàncies i les que estan regulades són molt poquetes. A més, tenim això de la substitució lamentable. La indústria química ràpidament es busca una alternativa. A més, també tenim l'efecte còctel, que li diuen els especialistes. La Unió Europea et diu, tu pots consumir aquesta substància amb un llindar diari i això no et farà mal. Després parlem d'això. Però tu quan ho consumeixes això, consumeixes aquest producte A, més un altre producte B, un altre producte C, i dintre del teu metabolisme es produeix el que es diu el còctel, l'efecte còctel. I això vol dir que aquestes reaccions que poden tenir aquests productes, això no està estudiat, no sabem què passa, però com que la Unió Europea només regula una a una les substàncies, doncs aquí llavors tots podem anar a dormir tranquils. Què diuen els doctors, què diuen les doctores, els científics? Que això, a les seves consultes, estan veient que està tenint unes afectacions importantíssimes a nivell de medi ambient i, si em permets, també a nivell econòmic. El 70% de la despesa a nivell de salut està relacionada amb aquestes malalties que tenen origen mediambiental, perquè això és un concepte que nosaltres des de ReZero voldríem incidir. No parlem només de salut, no parlem només de medi ambient. Salut i medi ambient són tot un, és indissociable, i això és un missatge que volem traslladar als nostres responsables polítics. I suposo també, Rosa, que us trobeu que és una mica eteri, no? És a dir, tu vas a una consulta d'un metge i li detecta amb un pacient una determinada malaltia, li diu això que li ha passat és a causa del medi ambient. Llavors queda com una mica el medi ambient.
A què ho hem d'atribuir? Per què m'ha passat a mi això? Per desgràcia, Helena... I això serveix per colar aquí qualsevol tipus de producte perquè no hi ha una causa específica. Per desgràcia, Helena, és difícil que tu vagis a una consulta i et diguin això. I et diguin això. Perquè anem directes, doncs això deies, un càncer hormonodependent, tractament i tal. Cada cop més, sobretot a nivell de pediatres, ho estan treballant moltíssim, i els endocrins també comencen a treballar-ho, a preguntar, vostè on treballa? Quin és el seu entorn? La teva filla, tu de què treballes? Quines substàncies portes de la teva feina a casa teva? Què podem reduir a casa? Quin component tòxic a casa podem reduir o al medi ambient per disminuir? Per això diem que medi ambient és el que es diu salut planetària. Medi ambient i salut, mano unit. Com veus aquest entorn a nivell de tòxics? Doncs tenim molt producte sintètic, no? Això també ho explica el doctor Nicolás Olea. A casa teva, segurament, com jo quan era petita, el terra era de rajola, les cortines eren de cotó, les parets eren de guix. Ara, a casa teva, segurament tens parquets, tenim PVC en molts indrets... Però perquè és fusta, no? La fusta no... En producte químic. Rosa, una pregunta. Com és la teva cuina? És a dir, les coses que tens a casa teva... I què vas a comprar? Tot? L'hem de preguntar per ella, tot el que fa. Perquè, clar, jo penso en la meva i jo el que tinc són tàpers i tàpers i tàpers. I que tàpers que van... També dels dos. Els dos, però a més que van directe... I això jo sé que està malament, però tothom ho fa, i el que digui que no menteix, el tàper directament al microones. I això suposo que està molt mal fet. Això, a partir d'avui ja no tornaràs a fer. Però una pregunta, Rosa. Aquests petits envasos que estan fets per microones als supermercats, que tu arribes a aquelles hores a dinar i dius ràpidament, una amanida ràpida, amb una miqueta d'arròs, que em poso al microones i que en un minut l'obro i ja tinc l'arròs? Mai més, Helena. Mai més. Mai més. Quin problema tenim? Quina por, de veritat, quina por, perquè és que, a veure, un moment... No, per això jo vull saber... Però estem aquí per no tenir por, sinó per reclamar que hi ha uns responsables polítics i econòmics que ens han de protegir la salut. Com a ciutadania ens hem d'empoderar. Jo ara donarem uns quants consells, però deixem de tenir por i passem a l'acció. I reclamem al nou president de la Generalitat, si us plau, creï ja una taula interdepartamental entre medi ambient i salut. I també que hi hagi consum. I comencin a treballar plegats per veure de quina manera podem començar a protegir la salut de les persones i especialment dels nostres infants, de les dones embarassades i del jovent. Per què es permet comercialitzar aleshores aquest tipus de productes, aquests arrossets, aquestes quinoes, que en un minutet tu obres i allò ho tens fet? I què passa? Exactament què està passant entre l'envàs i el producte del seu interior quan s'escalfa amb el microones? Es permet perquè aquest engranatge que diem és de dilatació. És una estratègia de dilatació. Primer, li dic als científics que demostrin que això és nociu. Això vol dir que no estem complint el principi de precaució, que és un principi bàsic de la Unió Europea. Si tu tens una mínima sospita que aquest producte pot fer mal a la salut, ja no l'hauries d'utilitzar. Això ja no s'està complint. Triguem 10 anys a tenir un estudi. Els polítics ho estudiaran. Trigaran 10 anys en fer una normativa. Trigaran 5 anys en posar-la en vigor perquè, clar, perquè el mercat s'ha d'adaptar. Pobrissons, no? La indústria química deixa-li 5 anys perquè s'adapti i tingui temps a constituir les moratòries. Per tant, estem parlant de 30 anys. En 30 anys, la incidència, l'impacte que tindrà això a la salut serà bestial. I a més, com dèiem abans, ho acabaràs pagant tu, jo, perquè, a més, estem externalitzant els costos econòmics. El 70%, 7 de cada 10 euros que s'utilitzen en sanitat són per malalties d'aquest tipus. I què passa amb l'envàs? Al plàstic el que se li fan és que s'afegeixen determinats productes, substàncies, additius, perquè el plàstic sigui rígid, perquè sigui d'un determinat color, per 4.000 històries. Quan tu escalfes aquest envàs amb l'arròs o la verdureta al microones, amb la temperatura, hi ha una migració d'aquestes substàncies tòxiques cap a l'aliment. Després tu, encantada de la vida amb aquests 5 minutets que tens per dinar, ingereixes. Dintre del teu cos es comporten com falses hormones i el teu sistema hormonal el torna boig. Són els disruptors endocrins que deia la companya. I aquí és quan comences a generar determinades malalties. Un dels hàndicaps que tenim és que aquests productes no et produeixen una contaminació aguda. No te n'has d'anar ràpidament cap al clínic. El problema és que és una contaminació contínua, silenciosa, bioacumulativa. Per això anem veient en 10, 20 anys, 30 anys com augmenten aquestes malalties. D'acord. Una cosa és que estiguéssim tot el dia consumint aquests productes i l'altra és tenir-ho com a recurs perquè tots portem la vida que portem. En aquestes quantitats també és perjudicial? És a dir,
Sí. Sí, perquè no és només l'envàs, és el producte que t'has posat avui al cabell, és el maquillatge que et poses cada dia, és la roba, cada cop més sintètica, a més la roba ja no estem parlant, de cotó actualment no hi ha ni un 10%, tota la roba que estem utilitzant és plàstic, és polièster. El tint del cabell, que ara tocaves el tint del cabell que portem, els envasos que utilitzes, què li passa al el cotxe que tu fas. Què passa al cotxe? Al volant? Tot aquest material, sabeu, el típic quan entres al cotxe i sents aquella olor, tot aquelles són substàncies nocives que pots inhalar. Dèieu allò dels parcs infantils i és un tema que em reservo. Estem intentant fer incidència, vam intentar que l'anterior govern prohibís l'ús d'aquests materials de paviments que s'utilitzen els pneumàtics, es reciclen, el cautxú reciclat, els pneumàtics que es trinxen i s'utilitzen per fer gest artificial o per fer aquests paviments que segur que heu vist a molts parcs infantils. Això, us podeu imaginar la quantitat de substàncies tòxiques que tenen, aquest cautxú que ha anat circulant. Aleshores, les categories inferiors del futbol, igual. I tant. Perquè juguen totes en gest artificial. De fet, la Unió Europea ho ha prohibit, però està prohibit i entrarà en vigor d'aquí uns anys. Estem com sempre, sabem que és perjudicial, però està... Ha prohibit la gest artificial en els terrenys de... Sí, tenim uns quants anys perquè es vagi retirant. Però, en canvi, el trobes als parcs infantils. Tot això imagina't, ara, com el que diem, la irradiació solar, aquest plàstic i els nostres nens i nenes que juguen, que toquen al terra i que es posen les mans a la boca. Això està demostradíssim que és contaminant. En canvi, continuem amb aquest tipus de substància. Abans ho parlàvem, el company, ara es parla molt d'economia circular. Què passa si estem reciclant, i portem 20 anys parlant de la panacea del reciclatge perquè ens anem tots a dormir tranquils. Què passa si recicles productes que tenen contaminants, que tenen toxicitat? Que tornaràs a fer productes amb aquesta càrrega tòxica que tornaran a durar 10-20 anys. Per això, des de ReZero, diem, necessitem el pas a l'acció, necessitem el canvi de xip i necessitem començar a consumir d'una altra manera. Primer, reduir. Els envasos. Reduir envasos, productes nocius que sabem que tenen contaminants, reutilitzar sempre que es pugui. Intentar reciclar sense càrrega tòxica. A veure... Per exemple, amb l'aigua, vull la pregunta, perquè si les canonades no són recomanables i les ampolles de plàstic tampoc, com ho hem de fer? O sigui, em preocupa l'aigua, que si... És la preocupació que tens... És clàssica, bàsica. L'aigua és la bàsica. El Ministeri de Sanitat va ser també un dels temes claus. Amb el tema de l'aigua tenim el tema dels microplàstics i hem posat molt el focus mediàticament amb el tema dels microplàstics. Ja no és només per la dispersió d'aquestes partícules, sinó perquè imagineu la quantitat de tòxics que estan adherits en aquests nanoplàstics, microplàstics. Vull dir que el còctel és el còctel important. Però per això estan les depuradores, que fan una feina i que ens filtren totes aquestes substàncies tòxiques. No, les filtren totes. Hi ha multitud d'estudis, tant d'aigua envasada com d'aigua de xarxa. L'aigua de la depuradora t'arriba per una tuberia. Clar, per una canonada, que la canonada té aquesta... Per exemple, quan es parla de l'aigua envasada, quina seguretat tinc jo que l'empresa d'aigua envasada, la canonada que ha omplert aquella ampolla no és de plàstic? I el propi plàstic de l'ampolla, que llavors ja tenim aquest problema. Nosaltres recomanem beure aigua de xarxa. L'aigua de xarxa és la que t'assegura la salubritat. O sigui, la de l'aixeta, Nosaltres sí, per prevenció de residus... Però les canonades també tenen tòxics. El tema de les canonades dependrà també de la construcció. Per sort, no totes les canonades són de PVC. I, a més, hi ha tot el tema de quins sistemes puguem utilitzar per intentar... És a dir, ara, per exemple, els veïns de qualsevol ciutat... Que ens estan veient. Han de mirar en el seu edifici si la canonada és de PVC o és de qualsevol altre material? No han de començar a mirar aquestes coses. Han d'intentar evitar al màxim el component tòxic. A tu em dius l'aigua, però jo diria també quin és també el producte que t'estàs posant dia a dia. Una cosa essencial, i ho heu parlat, el tema de l'alimentació. Alimentació de proximitat, alimentació ecològica. Saber que, com a mínim, estarem garantint el compliment de la normativa europea que parlàvem abans. A veure, des que ens llevem, fem una mica, i no tenim massa temps, tot i que podríem estar tot el programa sencer parlant d'això, perquè és interessantíssim. És un canvi complet de paradigma de vida. És un canvi complet de paradigma. I el que és perdent la gent més pobra, també. Jo diria... No, al revés. Jo diria que és tornar a la simplicitat. La roba 100% orgànica, tot això és caríssim. No, per res, no. No, ho dic perquè ho hem analitzat. Actualment, consumir de proximitat. Consumir el més pròxim possible. Consumir de temporada. Jo crec que és utilitzar el seny, evitar els ultraprocessats.
Jo crec que això, fins ma filla ho entén. Intentar anar a lo més natural possible. I és la simplicitat, Menys és més. A veure, anem al dia a dia. Hi ha interessos econòmics que el que volen, no, posem-nos aquí a que la gent es preocupi per com arriba l'aigua a les canonades. Jo diria, abans d'això, tens 4.000 coses que a la teva abast que pots reduir la toxicitat. Però clar, és que això és una cadena molt llarga, perquè tu dius, ara anirem al teu dia a dia, perquè m'agradaria que ens expliquessis una mica com tu també t'ho apliques, perquè puguem aprendre tots plegats dels que teniu molta més consciència sobre aquestes qüestions. Però dius, aquest migdia, jo que em menjaré una bona botifarra amb rovellons, no? Perfecte, Doncs aquesta botifarra, qui em garanteix d'on ve tot el processament que ha portat, quines substàncies, el budell... En un restaurant com ho controles? Perquè tu saps el que compres, però no el que compres al restaurant. Com ho restaurant. controles? O sigui, per tant, sí que m'agradaria escoltar-te des que t'has llevat avui i que tots anem fent l'exercici també de com, quantes cremes ens hem posat, el desodorant, el no sé què, la colònia, tot el que ens hem anat ja... Tu vols que expliqui aquí la meva intimitat? Les teves intimitats? No, de modus de vida, si no t'importa, perquè tinguem una mica la perspectiva de com es poden fer les coses molt millor. Mira, us explicarem del que puguis, evidentment, Rosa. Els consells que estem donant com a Resero, i podeu entrar al nostre web resero.cat i fer-vos també la vostra dieta residu zero, si voleu, amb tots els consells. Però jo diria que és molt bàsic. Un punt essencial és l'alimentació. Jo he dit, comprar de proximitat. Jo consumeixo en una cooperativa de consumidors on consumim el pagès del Papiol. I ja et dic que el pagès del Papiol que em porta a mi la fruita i la verdura no és molt més car que el que tinc als supermercats de moltes cadenes. Això ho tinc claríssim per l'economia familiar. Consumeixo sempre que pugui a granel. Intento evitar emportar-me envasos embolcallats. El tema que deies del tàper, mai de la vida. Deixem ja d'escalfar coses del microones amb el tàper. Utilitzem el Encara plat. que sigui de vidre, el tàper? No, de plàstic. Exacte. Estem parlant de... Per escalfar vidre, fang, el típic plat de tota la vida, de ceràmica. Tema de cremes que deies, xampús, cremes, el més natural possible, parabens, aftalats, tots aquests productes que sabem que els podem evitar, però tot i així, com tu deies, malauradament no estem protegits a nivell d'etiquetatge. Per tant, intentar que sigui sempre les línies més ecològiques. El tint també, la meva perruquera, la Manoli, a qui saludo, sempre m'utilitza també... Tints naturals. Tints naturals, hi ha molta tipologia. Tema de la vestimenta. La vestimenta, el més natural possible, sempre. Nosaltres des de Resero i moltes entitats del tercer sector de Catalunya apostem molt per la reutilització. Aquesta roba de segona mà que podem comprar, t'asseguro que és de molta més qualitat que la que podem trobar a les botigues, aquesta fast fashion de 15 dies. I que a més sabem que està fabricada on no es compleixen aquestes normatives europees. Materials de casa, que sé que és molt important. La neteja, perquè a més venim de la pandèmia, estem tot el dia amb els desinfectants obsessionats. Ens van matxacar amb aquest problema. També hi ha molts col·lectius, associacions com Adquira, amb gent que té problemes també de tema de toxicitat. Tots aquests productes per inhalació i per contacte dèrmic. Intentem evitar-los, productes naturals. I jo crec que amb tu ho hem parlat alguna vegada, Helena? Vinagre, bicarbonat, llimona... Allò de tota la vida, allò de les iaies, Exacte. Rosa, en continuarem parlant, que això és la primera part. La primera part de moltes que abordarem en aquest programa, el Tot es mou, amb la Rosa Garcia, en relació amb tots aquests productes tòxics que ens envolten i moltes vegades fins i tot els ingerim o els inhalem. Gràcies, fins la propera, que vagi molt bé. Ens demanava